Carpeta al revés. Cop? La carpeta. Ara. Ah. Sergi, cuidant els detalls. Ara. Ara, així. Bé, bueno, de fet, dir-vos que la moció de... Sí, la moció que va passar. La moció manifest que va presentar el Unió de Pagesos fa una setmana... 15 dies, de fet. Que van venir a l'Ajuntament a explicar-me la situació de la pagesia a Catalunya i a les comarques. Dir-los que entenem la situació i, per tant, tal com va demanar la pagesos, vam presentar a la Junta Portaveus la moció manifest i dir-los que està aprovada per l'Ajuntament de Reus. Per tant, doncs, ho vaig també comunicar acte seguit al plenari i per tant vaig explicar amb els titulars de cada un dels grups que els identificava la moció i, per tant, doncs, dir-los que estem a vosaltres a la lluita i està aprovada. Molt bé. Ja que com ho tenim, això? Cap a Tarragona? Sí. Avui no. Demà serà el xuc. Es diu l'alcalde de Reus. Ens coneixem tots aquí, eh? De molts anys i de moltes assemblees. Molts anys. A mi ens vam trobar a la comissaria dels Mossos quan va haver... I tant. El dia de tot l'Urlant. No vas fer cap aquell dia. El dia de tot l'Urlant. Aquell dia estàvem en unes condicions difícils. No me'n recordo. Van ser pocs que com tu van dinar. Perdó? Van ser pocs que com tu van dinar. És el que et dic, ell hi va ser. Molt bé, gràcies. Vinga, vinga.